Per la meva insistència, i ens va donar als grups municipals que van demanar, com a Vox o algú, que em ven, i altres en paper, però al principi tot eren problemes, això vostè m'ho toca reconèixer a mi. Per vostè no, però el sistema, tot eren problemes. Al principi tot era facilitat, no teníem ni una. I això és una cosa que ha ocorrit en aquesta comissió que jo he presidit. Tot eren problemes en el principi. Que no dic que siga culpa seva, per l'amor de Déu. I vostè ha treballat amb Antonio, ho reconec, tant vostè com a Lleó. Però al principi jo dic que si no podem aclarir-nos...